L'Ajuntament finalment no edificarà habitatge públic a l'espai poliesportiu que hi ha al carrer de Tenerife, a Can Baró. La mobilització de la plataforma de Can Baró, que es va crear al juny, ha obtingut una resposta ràpida per part del consistori. La plataforma es va crear en assabentar-se que l'Ajuntament tenia previst edificar al barri 5 blocs de 127 pisos per reallotjar els veïns afectats del turó de la Rovira. Suposen a l'espai escollit per edificar, que en un principi era la zona poliesportiva del carrer de Tenerife, on hi ha una pista de futbol i bàsquet, zones de petanca i jocs infantils i una plaça i espai verd. En una assemblea celebrada, l'Ajuntament els ha proposat crear una taula tècnica per engegar un procés participatiu que permeti buscar una ubicació alternativa on fer els habitatges. Les bases pel concurs del nou projecte d'edificació haurà de contemplar aquesta modificació puntual a l'MPGM. La idea és aquesta, que estiguem nosaltres com a actors, també l'associació de veïns, formem una taula, fem les bases i es cerqui una ubicació alternativa, amb la modificació puntual que això comporta perquè aquest terreny és edificable i no volem que quedi com edificable.